Benvinguts al Far de Favarich. Això és Menorca i aquí comença la quarta edició d'un esdeveniment màgic, la Trail dels Fars Nocturna. Aquest esdeveniment permet gaudir de paratges que són increïbles de dia i que amb la nit es tornen màgics. Amb la llum del sol enamoren i al capvespre es converteixen en fascinants. Si de dia enlluernen tots els que els veuen, sota les estrelles prenen un caire hipnòtic. Unes estrelles que banyen el cel d'una illa que acaba de ser nomenada Patrimoni Mundial de la UNESCO per la seva riquesa talaiòtica, una cultura prehistòrica associada al cel. És un premi per a l'illa i per als seus habitants que tan bé han sabut conservar aquests monuments mil·lenaris. Anem cap al port de Maó, on es va fer l'entrega de dorsals en un espai amb vistes envejables, al Centre Biosport Marítim de Maó. En aquesta localitat és on acabarien hores després les dues proves de la jornada. Anem per feina. A Favarich, al nord-est de l'illa, es van reunir els participants de la distància llarga, 23 quilòmetres en total. Tothom disposat a seguir el traçat de camí de cavall sota 1 milió d'estels en direcció cap a Maó. Llums a punt, nervis a flor de pell i sortida a les 8 del vespre. Primeres passes ràpides per un recorregut privilegiat, el Parc de S'Albufera d'Esgrau, catalogat com a àrea natural d'especial interès. Aquesta trail va néixer amb una premissa ben suggerent. El silenci de la nit augmenta els nostres temors i això és el que volien experimentar tots els participants. Et vas allunyant i de lluny vas veient el far, com va anant, i és com, no sé, és una sensació de punt de referència. Ens agrada molt el mar, també, a vegades sortim a navegar i els fars sempre són com una referència, no? Un punt que sempre, a més, des del mar també criden molt l'atenció i són fascinants. A poc se'ls va anar caient la nit mentre passaven per zones com Cala Tortuga. Aquest desconegut en el món de les curses de muntanya a les illes va sorprendre a tothom prenent la iniciativa. És l'italià Davide Donato. Una hora més tard, a l'urbanització d'Esgrau, començava la prova popular. 13 quilòmetres per endavant, també amb l'objectiu de la base militar de Sant Isidre a Maó. La Trail dels Fars Nocturna està patrocinada per la Fundació Foment del Turisme de Menorca amb la col·laboració de l'Agència d'Estratègia Turística de les Illes Balears i també del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, finançat pels fons europeus Next Generation. És que semblen com muñequitos que baixen així. Després de dur la iniciativa des del principi, Donato va guanyar la cursa amb un temps d'1 hora i 41 minuts. Rubén Bovillo va acabar segon i Joan Florit tercer. Bello, prima volta che corro di notte, molto divertente, il percorso bello, pulito, organizzazione molto buona e sì, molto divertente. I aquí tenim la guanyadora de la Trail dels Fars Nocturna, Clara Coll. Va arribar primera a meta després de 2 hores i 6 minuts. 8 minuts més tard va arribar Sílvia Roters. Tercera va ser Laura Ruiz.
Hi ha un entrenant sempre, però que sigui vespre, nocturna, fa que sembli un camí màgic que no hagis fet mai en sa vida, la veritat. En els 13 quilòmetres, el jove Manuel Domínguez, amb només 16 anys, no va donar opció als seus rivals i va creuar la meta amb un temps de 53 minuts i 13 segons. Darrere seu van arribar Miguel Huguet y Guillem Bagur. Ha sido una carrera dura, al principio salí un poco conservador y apretar la bajada, que es lo que puedo controlar mejor, y a partir de ahí aguantar y muy dura. Entreno bastante por aquí y siempre porque los faros es lo esencial de Menorca, es lo que le da la vida y para mí es, vamos, fantástico. El podi femení el va encapçalar una clàssica de les curses més llargues, la ciutadellenca Mari Allés. Amb 1 hora i 8 minuts es va imposar a l'alemanya Fanny Sokeland. La també menorquina Maria Fiol va completar el podi. Hi ha hagut un tram que anava a segona i a poc he anat agafant el meu ritme i m'he trobat bé i he pogut apretar pràcticament tota la carrera. M'he perdut en el darrer tros, però bueno, contenta, la veritat que sí. És molt diferent, has d'anar concentrat, no pots badar, però bueno, amb el foco i això es veu bé. Entre els participants, també membres de l'exèrcit, orgullosos que el Ministeri de Defensa cedís expressament per la cursa la base militar de Sant Isidre per tal d'estrènyer llaços amb la societat civil i fomentar les activitats esportives. Y la verdad es que uno llega aquí después de la carrera y ve este ambiente y merece la pena. Y bueno, pues los valores son los valores propios del ejército, que son muy parecidos a los del deporte, el espíritu de sacrificio, el compañerismo, la superación. És un bon suport més per tota l'economia de Menorca. És una oportunitat per donar a conèixer tot el potencial que té Menorca a tots els visitants que venen a fer aquest tipus de curses. Una cursa ben internacional també. Ça va bien, super trail. Je suis venu exprès de la France pour venir. J'ai pris 8 jours de vacances et au milieu, je voulais faire le trail du phare. Ja havíem provat el camí de cavalls, les etapes que eren de nit, i ens va agradar molt de fer-ho de nit. I a part també d'Elite Chip ja havíem vist les 4 curses que hi havia i només ens faltava fer aquesta, ja s'havia de fer. Opcions per a tots els gustos i una oportunitat única per recórrer els paratges inigualables de Menorca d'una manera ben diferent amb aquesta trail dels fars nocturna. L'avantatge dels trails de la illa dels fars és que te permet emprar bastons, caminar, córrer, vull dir, fer el que tu puguis, el que tu vulguis, no? La Míriam va córrer amb el seu pare i ell estava preocupat per no decebre-la. Yo súper contenta, yo le he dicho que hicieras el esfuerzo de venir, papi, y pasarlo bien y ya está, y acabarlo, que era lo importante. Al final una actividad en familia, ¿no? Y esto Efectivamente. lo va a recordar siempre, ¿no? Por supuesto que Sí, totalmente. Molt guai. La propera cita amb l'Illa dels Trails serà el 21 d'octubre amb l'October Trail Menorca. Us hi esperem!